Bé, i eh, ja som a la darrera intervenció d'aquesta jornada. Eh, ja amb, amb Quim hem passat a l'àmbit de la traducció, ara, ara entrarem en, en aquest àmbit de la creació en què també va excel·lir Francesc Balliverdú. Se n'ocuparà eh, de la part poètica eh, Josep Piera, que eh, és membre de la secció filològica i, a més a més, és un, un escriptor extraordinari. Agraeixo als companys de la Filològica haver-me convidat a aquest homenatge a Francesc Vallverdú per a parlar d'ell eh, com a poeta i poder-ho fer jo també com a poeta. Però començaré dient que queda obvi, és obvi que només cal fixar-se en els temes de les ponències presentades en aquest homenatge recordatori, per a copsar amb nitidesa que les preocupacions i ocupacions principals de la vida intel·lectual de Francesc Vallverdú van ser l'estudi de la llengua i de la societat catalana en el franquisme o durant el franquisme, és a dir, la sociolingüística, el fet lingüístic com a fet social, que digué ell mateix en un dels seus llibres perquè serà en aquest camp d'estudi i de reflexió que deixarà una petja i obra memorables. Cal afegir, a més, com ja s'ha fet, la seva feina professional com a corrector lingüístic en el vessant editorial i també la de traductor de l'italià al català d'obres clàssiques i d'autors contemporanis, especialment aquells referits o i alhora referents del neorealisme italià. Com diu Alex Brock el pròleg de Temps sense treva, l'obra poètica completa de Francesc Vallverdú, llibre que es publicà a Mallorca el 2009, llegir avui la poesia de Francesc Vallverdú és redescobrir una de les veus poètiques més representatives del realisme històric dels anys 60, però també conèixer l'evolució d'un procés que sense renunciar als principis bàsics de la poesia realista, sobre a una reflexió posterior on el jo del poeta apareix cada cop amb major freqüència. Brock fa referència al corrent antilíric que emergien en la poesia catalana dels anys 60 i que us definiren com a realisme històric i uns altres com a realisme social, cívic o simplement pamfletari. Quina valoració manté la poètica realista actualment? Què vol dir actualment la realitat, entre cometes, en poesia? En Francesc Vallverdú, la poesia cal entendre-la com la forma literària que ell usa per a explorar i experienciar artísticament les seues idees, els seus fonaments vitals, personals i col·lectius, que són, com ja he dit, la llengua i la societat catalanes. I això des del compromís civil com a dedicació plena del seu quefer intel·lectual. Què dir sobre la seva realitat poètica? Què vol dir realitat i què poesia en l'obra de Vallverdú? Ell dirà, no, no vull ser poeta, ho dic de tot cor. Avui no vull ser poeta, vull parlar clara, vull dir llum perquè la llum s'encengui, vull dir vida perquè les paraules visquin. Vull fer versos, versos dolents i dir, com celaia, ser peota o poate, ser qualsevol cosa que no sigui poeta. Si ser poeta vol dir paraules només, o el mirall esmicolat de l'egoisme, o el rebuig a l'envinat d'una nosa. Si és així, no vull ser poeta». Aquesta seria la poètica confidencial del poeta Vallverdú entre 1959 i 1962. Uns anys, aquests, on la literatura catalana visqué una transformació social i estilística amb la incorporació de veus noves necessàries per a situar els corrents del pensament, per situar la literatura nostra dins dels corrents del pensament poètic europeu d'aquells anys. Primer, marcat per l'existencialisme francès, després, renovat pel neorealisme italià d'influència americana. És a dir, per omplir la buidor en què havia quedat la cultura catalana com a conseqüència de la victòria i la censura franquistes. Crònica ràpida d'un temps i d'un país. 1959 tingué una significació simbòlica ben rellevant. Es commemoraven els 500 anys de la mort d'Ausias Marc, el referent primordial de la tradició poètica catalana. Se'n volia celebrar la fita per marcar un abans i un després, renovant la visió d'abans de la guerra del 36 introduint la modernitat, tot proclamant alhora la revolta social contra el règim dictador. En aquest mateix any es produí també la mort de Carles Riba, una presència senyera del passat poètic anterior a la derrota republicana eh, pel feixisme. Això remarcà encara més la transcendència simbòlica de l'any en clau literària. 1959, un canvi de rumb. La defunció del mestre Riba suposava de manera real el final biogràfic d'una poesia pura, d'alta qualitat, que havia quedat atacada per la tragèdia bèl·lica i la diàspora de la Generalitat Republicana. Una poètica d'excel·lència que havia quedat desfeta pel triomf del nazisme a Europa, desfeta per la Guerra Mundial, per la atòmica d'Hiroshima, però que es refeia amb l'ajut econòmic dels Estats Units i es recreava des del goixisme existencial de la intel·lectualitat parisenca. La mort del mestre Riba fou interpretada com l'esgotament de la poètica por simbolista refugiada en les torres d'Ivori o catacumbes íntimes dels supervivents de la debacle, joves hereus vençuts eh, de la Generalitat Republicana i que usaven la lírica com un bàlsam reparador de la seva supervivència humanista. Perquè la vella idea d'una Europa altament civilitzada havia estat enderrocada per les bombes. I la nova Europa de la postguerra quedava lluny, fins i tot des de Barcelona, distant a l'altra banda d'unes fronteres insalvables. I Carner, Josep Carner, quedava més lluny encara en un temps perdut, malauradament. Catalunya com a país i la llengua i la cultura catalanes necessitaven veus noves, noves figures referencials, símbols que crearen esperances i fantasies de futur, somnis vitals per no caure en el silenci, el sepulcre definitiu. Calia, aquest era el verb més usat aleshores, una renovació que expressara aquesta realitat amb energia i visió de futur. Aquesta era la proposta que emergia contra el totalitarisme. A Carles Riba el substituirà Salvador Espriu com a nou referent poètic. La Pell de Brau 1960 d'Espriu es convertir en el llibre del compromís cultural contra la dictadura, encara que la poesia d'Espriu tinguera ben poc de realista i prou més de simbolista, per sort. També aquest any apareixia de Nusses Pueris, l'iniciat i llibre de Gabriel Ferrater, més proper a l'escola anglosaxona. Com a llances, el primer llibre de Francesc Vallverdú apareixerà el 1961, després d'haver de rebut el Premi Joan Salvat Papaseit del 1960. En aquest llibre s'hi pot observar com Bellverdú transforma la seva llengua poètica a partir de 1959 amb un jurament, que és el títol d'un poema, on declara no maleir tampoc aquesta parla estreta. Hem mudat simplement l'escala de, de valors, perquè els desig d'adob floreixen en temps llords, perquè, després de tot, de terra en tinc solsura i si vull ser estrangera només em val la lluna. El 1961 igualment apareixia editat a València Vacances Pagades, de Pere IV, llibre que havia guanyat el Premi Auxes Mar de Gandia de 1959. Espriu, precisament, havia ocupat la plaça de Riba com a jurat d'aquest premi a causa de la mort del mestre. A València, aleshores, s'escrivia per al silenci, com havia sentenciat Fuster al seu darrer llibre de poemes escrit per al silenci de 1954. A València, fins i tot Xavier Casp escrivia per al silenci versos púdics i domèstics. A València hi havia també Vicent Andrés Estellers, qui publicava La nit, 1956, i Donzella Marc, 1958, a col·leccions de Barcelona. A València, amb l'excepció de Fuster i d'Estellers, en poesia es practicava un llorentinisme nostàlgic o paisatgisme sentimental promogut per Carles Salvador, un refugi líric tirant a ranci a la contra del qual maldava el crític Fuster, considerant-lo un idealisme anacrònic per al moment. A València, però, tots els poetes, vencedors o vençuts, escrivien per al silenci. Només Estellers renovarà a poc a poc la seva poètica i ho farà tenint en compte les teories realistes de Fuster i les relectures igualment realistes dels clàssics medievals i dels llatins, a destacar les traduccions de Miquel Dols, que aleshores vivia a València. La tendència dominant a la Barcelona dels primers 60 sí que la marcarà la poètica realista, requerida amb urgència quirúrgica de part. Les obres de referència seran les de Gabriel Ferrater i la de Francesc Vallordú. L'aparició d'edició 62 tindrà a veure amb aquests canvis estilístics. L'editorial en fou el reflex engrescador d'una represa renovadora la voluntat en acció de refer cultament un país vençut. El realisme esdevindrà la tendència canònica quan el 1963 apareixerà poesia catalana del segle XX, l'antologia de Castellet i Moles, que reclamava que el llenguatge poètic fora col·loquial i directe, racional i quotidià, i no cap íntima cal·ligrafia de l'ànima humana ni cap joc formal de caire neonaucentista. Fuster afirmava igualment aleshores que calia dir la realitat, dir-la, mostrar-la, denunciar-la per tal de canviar-la i fer-la eixir de la foscor i de la misèria de la postguerra. Josep Maria Castellet, el pròleg de A cada paraula un vidre, 1968, descriu aquest moment difícil i amb un vers de Vallverdú, ja sé que aquests són tots versos de circumstàncies, en justifica la necessitat, tot i la insatisfacció literària. Poesia de circumstància, perquè la cultura, la política i fins i tot la pervidència són de circumstància, diu Castellet. Una poesia engatjada i discursiva, que a moments es mostra, com he dit, volgudament pamfletària, com ara el poema Lectures que comença dient «En un país on hi ha les més diverses menes d'analfabets, els que no saben res ni escriure ni llegir simplement», i així continua. La poesia viurà una metamorfosi radical, una transformació estètica d'estil planer, quan no simplista, i una renovació ideològica que l'abocarà al compromís social. La justificació i l'eficàcia civils les obtindrà tanmateix per una altra banda, la nova cançó, perquè amb l'acompanyament de la música la poesia social es feia moderna, és a dir, es feia lletra de cançó. La modernitat arribava a Barcelona per aquesta doble via cultural, la paraula escrita en vers i la cançó, cantada, naturalment. En poesia, Raimon musicava espriu i el donava a conèixer a la joventut compromesa, mentre el referent clar del poeta modern era Gabriel Ferreter. La desaparició d'aquest dandi modern suposà el suïcidi, mai pitjor dit, del canvi en la poesia dels anys 60. La seva desaparició impactant, si més no, creà la icona del poeta seductor i l'home turmentat, o a l'inrevés. No oblidem tampoc que per aquestes dates, quan comença el realisme en la poesia catalana, estaven passant fets capdals a escala planetària, com la Guerra d'Argèlia, i la guerra del Vietnam, la revolució cubana, el papat conciliador de Joan XXIII, l'ascens i assassinat del demòcrata Kennedy, el fracàs de la primavera de Praga i el maig del 68 a París. El maig del 68 i el hipisme americà canviaran el dictat dels nous joves. Us joves que no havien tingut la vivència dramàtica de la guerra i que volien viure l'ara i la sí en llibertat i somiar l'amor sense condons mentals. El que un dia havia semblat modern, el realisme social, quedava de sobte obsolet, passat, per no dir pobre. Londres i Nova York substituïren París com a capitals culturals de l'imaginari d'Europa i del món. I tots desitjaven travessar fronteres i navegar mars enllà, escapar lluny enllà o més enllà, fins a una Califòrnia en flor on fer l'amor i no la guerra i on fumar marihuana per tal de tocar el cel. La moda realista havia relativament marginat a les seues cambres pròpies personalitats literàries com Maria Manent, Tomàs Garcés, Joan Teixidor, així mentre J.V. Foix es mantenia el seu obrador de dolces meravelles. Pere Quart i Joan Brossa destilaven ironies de manera corrosiva i amb talent. Josep Palau i Fabre s'empicassiaven de ple. La poesia de Vinyoli era una víctima callada d'aquest ambient convuls. A Blai Bonet se l'estranyava. Entre tanta efervescència lírica, catacumba, quan no volcànica, els següents llibres de poesia de Vallverdú passaren absolutament desapercebuts. A 70 es produí, ja dic, un canvi radical, no sols de societat, d'ètica i d'estètica, sinó també de visió del món. En el panorama literari català poètic, entra amb ímpetu una transformació de la lírica i aparegué la generació dels 70 i un redisseny radical de la tradició recent. Joan Vinyoli i Blai Bonet, entre minories, i Miquel Martí i Pol i Vicent Andrés Estellers, entre majories, seran els nous noms vindicats per la jove poesia del moment. Breu memòria personal. He de reconèixer que el jovencell que vaig ser tempó fa també va llegir Francesc Vallverdú primer com a sociolingüista que no com a poeta. Va ser gràcies al llibre en què obtingué el primer premi Joan Fuster d'Assaig, 1972, editat encara per edició 62. L'autor el vaig conèixer durant la presentació que del llibre es va fer a València l'any següent, en la celebració dels nous Premis Octubre a càrrec de la novíssima editorial 3 i 4. Un acte i un llibre, siga dit de passada, iniciàtics tant per a mi com per a la resta de públic que assistia a l'acte, que aleshores al qual s'assistia com una cerimònia en semiclandestina, per no dir perillosa, especialment a València. També, de passada, cal dir que els gurús que els joves escoltàvem aleshores eren Josep Maria Castellet, presentador del llibre, i el mateix Fuster, l'homenot de la nit. Poc després llegiria Retorn a Bíblis, perquè aquest llibre de poemes de Vallverdú, el cinquè de la seva obra, obtingué el Premi Auxès de Gandia, la meua ciutat. Cal que diga també que aleshores la considerada com a poesia realista, de la qual Vallverdú apareixia com a exponent, no encaixava en el meu devocionari personal. Per a aquelles dates, jo formava part del corrent trencador que esclatava a València amb l'aparició de l'antologia carfresca de Madeu Fabregat i els primers poemaris dels joves poetes dits formalistes. Una poètica plural, la dels joves setanters, que es presentava radicalment en contra de qualsevol dogmàtica que considerara la poesia un subterfugi, una eina, o un refugi de causes no poètiques. I aquí és on col·locaven precisament l'obra dels anys 60 de Francesc Vallverdú. Tot i això, o per això, afegiré que retorna a Bíblis el tinc pel poemari preferit de Vallverdú. Qui sap si pel toc clàssic que agafa de marcial amb el qual hi juga retòricament. En tot cas, aprofite per remarcar novament el paper que per aquests anys tingueren les sàvies traduccions llatines de Miquel Dols en alguns dels poetes que buscaven una dicció realista i culta i aproximada a la realitat del moment, com és el cas de Francesc Vallverdú o de Vicent Andrés Estellers, per exemple. Però això, certament, ja ocorria a mitjans dels anys 70, on les ètiques, les estètiques, les ideologies i les polítiques havien entrat en una accelerada deriva de canvis a partir de l'agonia i de funció del caudillo i del seu règim dictatorial. La cultura catalana havia experimentat una transformació civil que tenia poc a veure amb les angoixes existencials de la postguerra europea i que el que volia de manera descarada era apartar-se'n o alliberar-se'n per a no contaminar-se de les misèries morals de la postguerra franquista. En aquest voler, la poesia realista dels 60, impregnada d'un dogmatisme simplista o elemental, ja no tenia cabuda en les nostres sensibilitats joves. La irrupció dels poetes dels 70 assenyalaria la caducitat del moviment realista compromès en l'ideari polític que havien encapçalat els escritors italians del Pichí, amb, amb Gramsci com a pensador, i el cinema neorealista com a eina d'expressió. Un cinema, siga dir de passada, censurat arreu, o només visible en les sales dels cineclubs o cinemes d'Aria Saig. Un cinema que, però, havia evolucionat del neorealisme en blanc i negre de la Roma de Rossellini a l'alegria colorida de Marcor de Fellini i les sofisticades creacions de Pasolini. Em permetré repetir, per tancar aquest breu apartat memorialista, que l'eficàcia cultural i social que tingué a Itàlia el cinema neorealista, així només la solirien els cantants contestataris de la nova cançó, des de Raimon i Francesc Pi de la Serra, a Ovidi Montllor, la Maria del Mar Bonet, de què volen aquesta gent, i el Lluís Llach de l'Estaca. Els discos, és clar, arribaven amb més facilitat que no els llibres a un jovent ha dit de tot. El rock, el folk, la protesta, el compromís vital, el hipisme floralesc, els viatges eivissencs, etc. Lectura poètica de Francesc Vallverdú, ara. L'any 2009, com ja he dit, s'editava a Palma de Mallorca Temps sense treva, el recull de l'obra poètica completa de Francesc Vallverdú una edició que permetia no solament fer una lectura o relectura ordenades de la poesia de Vallverdú, sinó que facilitava la visió a distància del que significà la poesia realista de 60, de la qual Vallverdú fou un dels representants més destacats en un principi i un dels més vilipendiats i oblidats posteriorment. Durant aquesta dècada serà que Vallverdú publicarà els llibres primers que els situaran en el context literari, és a dir, com Llances, que ja ho he dit, Qui ulls ja, 1962, Cada paraula un vidre, 1968, Premi Carles Riba, 1965, tot i que per culpa de la censura no apareixerà fins al 1968 i Somni i Insomni, 1971. Una aportació considerable, la de Vallverdú, dins d'aquest moviment poètic, el del realisme històric, social o civil, exaltat aleshores com a renovador, per no dir considerat revolucionari, i que serà tingut per de passat o de modè, passat de moda, en entrar a la dècada dels fantàstics 70, com ja he dit. A l'esbroc situarà la poesia de Vallverdú com la mostra de la seva fidelitat al realisme. El realisme repetesc, com l'entengueren els poetes d'esquerres de 60, seguint els dictats teòrics dels crítics i gurús literaris del moment, Molas, Castellet, Fuster. Una proposta poètica que es bastí intel·lectualment com una arma retòrica del combat antifranquista a partir dels finals dels anys 50 i que amb el suport de les plataformes editorials aparegudes dels primers 60 arribà a la seva màxima promoció. Una proposta literària que es presentava com a rupturista, volent lleixar a part l'estil dels poetes ribianament existencials sobreviscuts a la derrota de la guerra civil. Una estètica, la del realisme, que, com ja hem dit, poava del pensament i el lirisme italians, prou més que dels models francesos, es digueren Sartre o Camus, tots ells també traduïts en català a l'època. Una proposta que influí dogmàticament en poetes joves com Vallverdú, el Vallverdú d'aquells anys, i que transformà i millorà notablement la d'alguns dels grans poetes madurats en el franquisme, com Vignoli, Martí i Pol, Blai Bonet i Estellers. En aquest ambient, l'edició de l'obra poètica completa de Vallverdú, poesia 1956-1976, semblava un comiat poètic, si més no, per als poetes i aleshores joves que són els de la meva generació. Què ha passat en tots aquests anys, literàriament parlant, per a que la poesia de Vallverdú, especialment fidel al seu registre retòric, hagi quedat marginada, com ja digui el mateix Vallverdú, en els cànons vigents? Ha estat a causa del rebuig que ens sentiren els joves setanters, fascinats pel nou i enamorats del vell, que diria Foix, quan no de les piruetes visuals de brossa, avui resulta evident que el realisme formal i estètic que triomfà en la poesia als anys 70 no fou el de Vallverdú, fou el més intel·lectual i personal de Ferrater el més sentimental de Martí i Pol, el més eròtic i directe d'Estellers, el més metacíquic i solitari de Vinyoli o el més visceralment verbal de Blai Bonet. És a dir, el realisme expressiu a, que a, part, a partir del jo i no impostant un pronom col·lectiu, no un nosaltres. Ells, qui sap si per simbolitzar en el seu ser els drames de l'època i els desitjos o les desesperacions esperançades de molts. Conclusió. Què significa la realitat en la poesia de Francesc Vallverdú? Què significa la poesia en l'obra de Francesc Vallverdú? Per a tenir més respostes cal que aneu a la lectura dels llibres dels anys 80. Els trobareu a temps sense treva, amb noves rimades, amb els sarcasmes de Pere IV, eh, citant els espills de Jaume Roig i les odies nerudianes més elementals. Us poemes on el treball artístic de rima i d'entonació és fecund, però la mentalitat que els eh, dona eh, Coixip, continua sent una mentalitat, diguem-ne, directa i plana, ja poc al gust dels poetes de l'època. Eren uns altres temps. D'aquests anys jo destacaria l'Eviatant, eh, pot ser perquè en aquest cas gasta els sonets. Res més. Gràcies a tots. La és, aquí agraïm extraordinàriament que hagi volgut estar amb nosaltres en un dia tan especial. Gràcies. Bé, jo havia preparat una cosa, però tinc dues prèvies. Una que m'ha emocionat quan en Joan Martí ha dit que se m'havia convidat a parlar com a companya. Ho agraeixo molt, jo sempre m'he sentit companya de l'Institut, a través del Francesc, però també directament amb les sortides que fèiem. I m'ofereixo a continuar sent la reportera gràfica, sempre que vulgueu. L'altra prèvia, que s'ha parlat del Francesc Advocat i en, Joan m'ha preguntat, va exercir d'advocat? Jo dic, ja ho explicaré, és a dir, que per tant és la prèvia. quan va acabar la carrera, la seva primera feina que ens va permetre casar-nos i anar-nos a, anar a viure sols, perquè primer vam viure amb els pares d'ell uns mesos, doncs la seva primera feina era donar classes d'advocacia de dret amb un fill d'una família molt rica. Aquesta família molt rica li pagava mil pessetes al mes per les classes que feien en el seu fill. Mil pessetes, aleshores, era una fortuna. En pagàvem 750 de lloguer. Ja podeu imaginar el resultat quin era. Eren pobres. Aleshores, eh, va trobar doncs, feina d'advocat, en Soler Barberà, el prestigiós advocat Soler Barberà, li va oferir fer una feina. Era una feina en una parròquia del poble sec, naturalment gratuïta, perquè era per ajudar els treballadors pobres que no tenien recursos. Aleshores, anava fent aquesta feina, ens manteníem com podíem, jo també feia el que podia treballant jo, eh, i eh, em, dir, anàvem fent, no?, però el... ara se m'ha anat al sant al cel. Uh, sí, aleshores, la, la feina que li va sortir aquesta d'advocat no solament no cobrava res, sinó que un dia es va trobar pel carrer amb un dels seus, diguem-ne, clients que se li acosta, anava mal vestit, mal gerbat, i li diu, senyor Verdú, <laughs> senyor Verdú, que no tinc pa comer. I llavors el francès li va donar en el seu client tot el que portava a la carretera. Aleshores, els seus inicis com a advocat ja veieu com van ser. Després hi va haver un advocat laboralista que es deia Riera, que li va oferir fer de passant d'ell, li pagava una miqueta, no? Feia de passant també de, de, ajudant a la gent treballadora. I llavors ja de mica en mica va anar tenint alguna feina esporàdica en, en Joan Oliver, li va donar feina per l'editorial Alcides, li va anar fent coses, a mi em donava alguna traducció també en Joan Oliver i així ens anàvem mantenint. Ah, aleshores, ah, va arribar un moment que ell va adonar-se que això d'advocat, ell anar als judicis no feia de passant, però no, no li anava, no es posava massa nerviós i no li anava bé. I llavors va anar organitzant de manera que ell feia la part escrita, ell feia tots els, els no sé com se'n diu tècnicament, vull dir, els recursos i totes les coses, doncs li quedaven molt bé, i l'altre feia l'acte de presència en els judicis. Llavors va venir un moment que aquest advocat riera li va dir, mira, escolta, fem un tàndem, fem-nos socis, anem a mitges, tu fes el que a tu t'agrada, jo faré el que, a mi, el que a mi també em va bé i també m'agrada i ens repartirem els beneficis, anirem a mitges. Aleshores, això era la fortuna per nosaltres, perquè aquest advocat vivia molt bé i nosaltres, doncs, a veure, ens repartíem un formatjat que seria per postres. Dir, compràvem un dia a la setmana bistec, que valia 10 pessetes, me'n recordo, i la resta el que podíem, no? Llavors, era la fortuna, però ho vam anar enraonant, ell jo vaig anar veient que no li agradava, ell deia que ell això d'advocat que no, i com que ja anava tenint cosetes d'altres coses d'escriure, d'editorials i així, doncs va decidir que no, i jo hi vaig estar completament d'acord, va decidir que plegava, i llavors va plegar de fer d'advocat. És a dir, que aquesta és la seva història pel camí de l'advocacia. I ara aniré en el que jo havia escrit, passades les prèvies, no?, en Joan Martí, com a organitzador d'aquest acte, que ha estat tan emotiu, suposo per tothom, per mi molt, ara que fa poc més d'un any que va morir en Francesc, em va oferir la possibilitat de dir unes paraules. Vaig acceptar, però m'ha costat molt pensar què podria dir. S'han anat dient tantes coses sobre ell, i avui mateix, no? sobre com era, sobre la seva bondat, seriositat en la feina, honestedat, eficàcia, responsabilitat. A través dels diaris, de la televisió, de la ràdio i de les cartes que jo he anat rebent, he vist que era molt estimat per aquells que hi van tenir tracte i que el coneixien de debò. I també he vist que, a més d'estimar-lo, el valoraven moltíssim com a persona i com a professional. Se'm feia difícil pensar de què podria parlar jo avui. Primer de tot, vull expressar el meu agraïment i el de tota la família a les persones que han fet possible aquest homenatge, i l'anterior, que ja s'ha anat anomenant també, que va fer la, la Fundació Congrés Cultura Catalana, no? i aquest homenatge que ha organitzat per l'Institut d'Estudis Catalans, que ell tant estimava. Gràcies a tothom que hi ha participat, a tothom, a tots els assistents, i els que hi haurien volgut ser i no els ha estat possible. He rebut carta de Calman Faluba, que em va escriure dient que no podia ser-hi, però que el tingués present com si hi fos. Gràcies perquè és molt reconfortant poder veure com n'era d'estimat i de valorat. Sobre el que jo podria dir, he pensat que el millor seria explicar algunes coses de caire més aviat personal, que es coneixen menys. De fet, em va donar la idea, la pregunta que m'havia fet en Joaquim Maria Puyal el dia del primer homenatge que se li va fer, sobre què em va atreure d'en Francesc i em va portar a comprometre la meva vida amb, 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 amb la d'ell. No? Per explicar això, he de començar des del principi, des del dia que ens vam veure per primera vegada i ens vam començar a conèixer, tornant de ballar a sardanes, fins al dia que ens vam comprometre seriosament en sortir del Teatre Calderón, on acabàvem de veure una obra de Bernard Shaw, sembla que es deia Càndida, Sardanes i teatre, tradició i cultura en definitiva. I entremig, durant cosa de tres anys, havíem anat fent llargues xerrades, passejant des de la plaça de Sant Jaume, en acabar les sardanes, fins a casa meva, més amunt de la plaça de la universitat. Xerrades sobre art, literatura, cinema, teatre i qüestions socials. Xerrades que em van anar descobrint un món nou, tan diferent del que jo coneixia que em va captivar. Un món on hi havia llibres catalans i autors contemporanis. Em va sorprendre molt la primera novel·la que vaig llegir de Josep Maria Espinàs, que me la va deixar ell. Es deia Combat de nit. Si l'heu llegida és com veure una pel·lícula. És una, una novel·la, jo la vaig trobar preciosa, no? Per a mi, fins llavors, només hi havia literatura castellana i francesa, jo de petita i joveneta només havia llegit un llibre en català, una novel·leta d'en Josep Maria Folch i Torres que tenien els meus pares. A la biblioteca de l'escola tot era en castellà i a l'Institut Francès tot era en francès. Havia llegit molt, moltíssim, però pràcticament res en català. M'avergonyia tant de no saber escriure la meva llengua que durant el festeig, quan ell feia milícies, la nostra correspondència va ser durant un temps bilingüe. Jo escrivia en francès i ell en català. Fins que vam veure que allò no ens feia el pes i vam decidir fer-ho diferent. Jo, jo escriuria en el meu mal català, tot i la vergonya que em feia, ell contestaria les cartes i a més m'enviaria en un full a part les correccions i les explicacions gramaticals i sintàctiques pertinents per tal que jo pogués anar aprenent a escriure bé. I així va ser com em vaig aprendre. En una situació, ja veieu, no? molt especial i amb un mestre particular i d'excepció. Vaig aprendre moltes més coses d'en Francesc, a part de llengua, literatura i cultura catalanes. Vaig aprendre que es pot viure en aquest món amb esperança, amb confiança en la gent i en el futur. A en Francesc li costava molt mal pensar. No tenia gens, gens de malícia. N'havien de fer alguna de molt grossa perquè s'enfadés. I fins i tot en aquests casos, l'enuig no li durava gaire. El ressentiment no era cosa d'ell, la seva gran bondat li feia donar sempre voltes a les coses desagradables per poder trobar una explicació que justifiqués la situació desafortunada. Tenia una gran fe en la humanitat, molta confiança en la bondat de la gent, en el progrés i en la cultura que el facilita. Era essencialment bona persona i exageradament optimista. Tot això, que en part, com podeu entendre, a mi em preocupava, també m'enamorava. El que em va treure especialment d'ell va ser la seva gran cultura, el seu interès per tot i el seu convenciment que valia la pena lluitar per aconseguir un món més just, per superar les desigualtats socials i les tiranies. Jo havia viscut dins un ambient de por. Els meus pares escoltaven Ràdio Espanya Independiente, però posaven la ràdio xec, no fos cas que el sentissin els veïns i ho denunciessin. Els meus pares la guerra els havia marcat molt i vivien amb por. Assumien les coses com inevitables. Pensaven que no s'hi podia fer res per millorar-les. Trobar-me amb algú que, malgrat la por, que encara n'hi havia i molta, acceptés compromisos que podien arribar a ser perillosos, com l'entrada i la militància al suc, per exemple, em permetia veure la vida des d'una perspectiva diferent i il·lusionadora. Respecte a la militància al suc, vam ser afortunats. Només vam haver de patir per la caputxinada, per la tancada a Montserrat, ell hi va ser, va ser en tots dos llocs, per l'estada de dos dies i dues nits als calabossos de Via Laietana, d'on va sortir amb una fitxa que deia catalanista Montserratino, per unes quantes nits sense dormir i per un parell de multes una de les quals té l'honor d'haver estat l'única cosa que hem pagat a terminis al llarg de la nostra vida en comú. No teníem diners. Ens van embargar la màquina de cosir i la màquina d'escriure. I cada fi de mes no us podeu imaginar la ràbia que feia haver de fer la transferència per anar aixugant aquella multa i que no ens prenguessin aquells aparells que tant de servei ens feien, perquè ja em cosia tota la roba i, i pels fills i tot. No? L'altra multa va ser pagada, l'altra la va pagar gent que va voler col·laborar davant la injustícia de posar multes per haver participat simplement en l'elaboració d'un document on es demanava precisament justícia. Un cop casats, vaig descobrir ben aviat que m'havia compromès amb una mena de savi distret. He rigut molt amb ell i d'ell també hem rigut molt el, el, els fills, els fills que en són testimonis. Molt de coses que feia i de coses que li passaven. No? En el viatge de Nubis, per exemple, a Eivissa vam anar quan a l'hotel li van demanar, perquè llavors només es demanava als homes el carnet d'identitat per fer la inscripció, no se li va ocórrer res més que donar una explicació assenyalant el lloc on hi deia soltero. Va dir, això està equivocat, eh? estem casats. <laughs> Recordo una anècdota de quan els nens eren menuts. Aquesta, aquesta em fa gràcia perquè parlo d'una cosa que se n'ha parlat aquí dues vegades, no?, érem a Sant Feliu de Codines, la casa que teníem llogada era molt petita, Bé, llavors ja havíem prosperat una miqueta, vull dir, ja havia entrat a, a, a 62. Durant l'embaràs del primer fill va ser quan li van oferir feina a 62, vull dir que és allò que un fill ven bon pas tot el braç, no? Doncs a nosaltres això va ser, potser pel seu optimisme. Érem allà a Sant Feliu, la casa llogada era molt petitona i no podia treballar tranquil·la amb criatures per allà amunt i avall, no? va demanar permís als amos per ocupar unes golfes que ells tenien i a les quals s'accedia des de casa nostra. S'hi tancava a treballar unes hores. I els nens podien anar fent sense molestar-lo. De tant en tant, em comentava que no acabava de trobar un títol per al llibre. Estava amoïnat perquè no trobava títol, estava escrivint un llibre. Un dia baixa de les golfes, contentíssim, i diu, ja està llest, ja l'he acabat, ja tinc el títol T, i em dona el llibre, em dona la carpeta amb el títol que l'acabava d'escriure ell a mà. I posava l'escriptor catatà i el problema de la llengua. <laughs> Casualitat o no, al francès li passaven coses que li reforçaven l'optimisme sobre la pervivència del català treballava al Raval i la gent del bar on esmorzava i fins i tot gent del carrer se li adreçaven d'entrada en català. I ell sempre ho comentava, deia, és es que no em coneixen de res, venen i em parlen en català. Hi ha una anècdota divertida que alguns ja coneixeu perquè la meva filla, la filla Rosa, la va explicar el dia del funeral un dia, en entrar a l'ascensor de casa, va pujar amb ell un xicot que, segons va explicar després, era rarot i tenia mala pinta. Pujaven junts i el xicot es va treure un ganivet de la butxaca i li va dir, això és un atracament, dóna'm tot el que portis. Ell es va treure la cartera i li va donar els diners que hi duia i el xicot li va dir, assenyalant una targeta d'autobús, això també. I ell va contestar, això no. Això no i no li va donar la targeta. <laughs> Malgrat tot, va arribar a casa i ens ho va explicar i li van dir que semblava mentir d'haver pujat amb un tipus desconegut i estrany que per la pinta que deia devia anar drogat i tot. I sí, sí, ho va reconèixer i ens va dir gairebé en tota disculpa. Sí, però ho ha dit en català. <laughs> En la meva vida amb en Francesc hi ha hagut enamorament, admiració, aprenentatge, diversió, agraïment, treball i lluita conjunta per causes nobles. I discussions i disgustos, com a tot arreu. Però, com he dit abans, li duraven poc. Un d'un vell era cosa de deu minuts, eh? passava. També hi ha hagut molta confiança i ho hem compartit tot. És a dir, tot, tot això que heu comentat, que he escrit traduccions, poemes, llibres... Tot això jo ho, ho, ho llegia, m'ho demanava que ho llegís, li comentés. Jo feia el mateix amb les meves coses, quan jo escrivia coses o traduïa, això, no? Vull dir que la feina també la compartien, no? I sempre m'he sentit molt estimada. El trobo molt a faltar, però em sento tan orgullosa d'haver compartit la meva vida amb ell que aquest sentiment em fa una gran companyia. Moltes gràcies a tothom per les mostres d'efecte i pel reconeixement a la figura d'en Francesc. Moltes gràcies, Carme. Jo volia, abans eh, d'abandonar eh, la sala, la cluenda ja ha estat feta, la cluenda ha feta la Carme ara mateix, volia, eh, en primer lloc, me n'havia oblidat al començament, d'explicitar de, eh, les excuses per la seva absència del senyor Salvador Giné, que em va dir personalment que probablement no tindria les forces suficients, no es troba prou bé, eh, per venir a aquest acte, però que eh, eh, hi seria en esperit d'una banda. I de l'altra banda manifestava també la felicitació a la presidenta de la secció filològica per haver tingut eh, aquesta iniciativa. I després hi ha una nota d'un poeta que a més de poeta es dedica a qüestions que no són de lletres, que és eh, David Jou, membre de l'Institut, que diu així, benvolguts, amb molt de gust em sumo a l'homenatge a Francesc Ballabardú, que em va donar consells tan útils i em va fer crítiques tan pertinents i enriquidores en els meus inicis literaris. Dissortadament, per motius familiars, aquell dia no podré assistir a l'acte, però en cas que fos possible, deixo constància, que és aquesta, del meu homenatge particular, ben cordialment, David Jou. I res, eh, jo no puc deixar de dir que eh, em quedo amb una, imp una impressió especialment emotiva, però també especialment positiva. Eh, estic molt content que s'hagi fet aquesta jornada. Eh, hem tingut ocasió a través d'unes intervencions realment excel·lents, realment excel·lents, d'haver de descobert aspectes eh, d'aquest polifacètic o polièdric eh, francès eh, bellverdú. Ho hem fet amb un rigor extraordinari i en un temps tan breu com el temps de què disposaven, han estat capaços de transmetre'ns eh, qüestions que segur que molts, i jo m'hi conto, desconeixíem eh, del tot. Ha quedat ben manifest eh, que efectivament Francesc Bellverdú no solament eh, es dedicà a coses diverses, sinó que s'hi dedicà a fons no traduïa per traduir, sinó, com se'ns deia, era un teòric de la traducció. No feia poesia per entretenir-se, sinó que procurava entrar en la difícil tècnica de la construcció del, del vers. Eh, la llengua en els mitjans de comunicació, la normativització, la sociolingüística teòrica, la sociolingüística de fora que vol portar a Catalunya, etc. Tot això va ser la seva vida professional eh, que per aquest motiu mateix no li va deixar pràcticament temps per eh, moltes altres coses que hauria pogut fer. Caldria afegir, ja hem dit que no volíem que fos un acte especialment personal, caldria afegir tot el temps que dedicava i d'alguna manera la Carme ara ens ho ha insinuat eh, tot el temps que dedicava a la feina político-social en un país ofegat per una dictadura absolutament insuportable. Eren moltes aquestes hores, la Carme ho sap molt millor que jo, evidentment, però ho sé també perquè ja ens coneixíem a l'època en què encara l'Alba no havia arribat. Bé, gràcies a tots d'una manera particular, a part de la presidenta de la secció filològica, el doctor Miquel Àngel Pradilla, ha estat un moderador, li hem posat fàcil, també és veritat, però ha estat un moderador que ha fet que pràcticament a l'hora prevista puguem eh, eh, tancar aquesta sessió. Gràcies a tots els ponents una altra vegada i d'una manera molt especial gràcies a la Carme Vilaginés, als seus familiars, que ens han acompanyat les teves paraules Carme no solament han estat de gran emoció jo crec que ens has fet un, un regal de cluenda impagable que és l'acte de sinceritat explicar-nos algunes coses que a més a més és psicòloga a més a més ho has fet amb l'habilitat de posar humor en situacions que eren provocades pels efectes d'uns governs que eren autènticament miserables. Ho has explicat amb sentit de l'humor, ho has explicat amb tranquil·litat, amb serenitat, fins i tot l'atracament en un ascensor, eh, i aquestes anècdotes igualment desconegudes eh, eh, segurament per la majoria, sinó per la totalitat dels aquí presents, eh, no solament a través teu avui ens fan molt potent el record d'en Francesc Belbrudo, sinó que encara ens confirmen eh, que era un home de part de savi, eh, d'una humanitat, d'una bondat i d'una ingenuïtat intel·ligent que li permetia dir, última hora, qui m'ha atracat parlava en català, que demostra fins a quin punt vivia per a la societat per als altres més que no pas per ell mateix. No em vull allargar més, és una mica tard. Novament gràcies, gràcies Carme, gràcies a tots els presents, gràcies als ponents, president de l'Institut, gràcies per haver assistit també a aquest acte. Gràcies, bon dia.